¿Qué te parece, Boje? Todo esto para Chino hace un día, El edificio que hace frío allí, los Atlantidas, y eso no. Donde se bañan cuando van a la liga. Ay, la madre de Dios, qué pequeño. Vaya pedazo de fuente. 8 menos 10, hora de marcharse para el campo. A ver, ya empiezan un poco ferios. Y ahora, bueno, a ver lo que pasa, a disfrutar. Que nunca se sabe, ¿no? Venga, tío, yo ya me voy, va. Venga. Bueno, ¿qué pero ¿te has ido? ¿Dónde estás? Tenemos la eliminatoria donde queríamos. Se van a confiar si le echamos a pillar esos países. Y al fondo está Zara y Bershka. Y hay dos tienes arriba y Mediamar. Quito. Grabar esto, niños, que no lo saben más. Vaya tela, tío. Vaya campana. Esto no puede ser, esto no Es espectáculo, ¿no? es. Esperamos. Sí, ¿no? Me decepciona completamente. ¿No te gusta mucho, no? Entrar aquí, mirar para arriba. No sé, le echaba como 200 metros más de alto. Sí, ¿no? Jorge, dime. Yo que sé que tú vas a jugar, disfruta por mí, por lo menos, tío. Bueno, no se sabe todavía. Tranquilo, que tú con la proyección que llevas vas a jugar. No, disfruta que luego nos quedan 12 horas de autobús, durmiendo como podamos con el cuello torcido, Bé, ja ho veiem, eren tot un poema a les cares de sorpresa, acompanyades de crits d'indignació dels aficionats madridistes que no es creien el que estaven veient. Per segon any consecutiu, el Madrid quedava eliminat de la Copa del Rei a mans d'un segon B, l'Alcorcón. Cares llargues en l'entrenament d'aquest matí i també sessió d'autocrítica d'uns 10 minuts al mig del camp. Tot i el desastre d'ahir, alguns jugadors no s'han estat de participar aquest migdia en diversos actes promocionals. Sergio Ramos, acompanyat Florentino Pérez, això sí, que lluïa un somriure més que forçat, en la presentació d'un partit benèfic al Santiago Bernabéu. També Casillas ha pres part en un acte d'aquest tipus i s'ha mostrat molt contundent. Creo que quizás los jugadores somos los primeros que tenemos que entrenar el mea culpa, porque un Real Madrid, con todo respeto hacia el Alcorcón, son dos categorías, están dos categorías por encima, y aparte que es el Real Madrid, pero suelen pasar estas cosas, ¿no? Son a veces cosas que pasan que sirven para hacer un guión de Steven Spielberg, pero es lo que hay. Lo importante es que el equipo en la eliminatoria no ha sido capaz de dar la talla, que nos ha eliminado en segunda B como el Alcorcón, y aparte en muchos momentos siendo superior, ¿no? Yo creo que ahí es donde está el problema más grave y es donde lo tenemos que solucionar, ¿no? El dia anterior, Pellegrini havia dit que havien de fer sentir l'Alcorcón com si anés de visita al Bernabéu i no a disputar una eliminatòria de Copa. El rival s'ho va agafar al peu de la lletra. Les càmeres fotogràfiques formaven part de la indumentària de l'equip modest. El seu tècnic Ancelotti no ho veia clar, però a l'altra banqueta Pellegrini tampoc no era gaire optimista. I la pilota va començar a rodar, i el domini madridista es va evidenciar. Hi va haver xuts al pal i al travesser, així com bones intervencions de Juanma. El primer gol no arribava i l'Alcorcón s'anava sentint còmode en el seu paper. Els jugadors queien com mosques, però s'aixecaven després de guanyar temps a un rellotge que anava avançant. La desesperació madridista es va tornar enxiulada per a Pellegrini quan va canviar l'escenari i errar per Marcelo. A 9 minuts per al final va arribar el gol de Van der Vaart. El jugador mirava el marcador i intentava animar els seus companys, però una nova lesió va aturar la reacció blanca. Tot i el gol a les grades, ningú ja no creia en la remuntada. El Bernabéu va premiar a molers el joc de l'Alcorcón. I amb xiulets, el desastre d'un equip que havia tornat a fer el ridícul. Yo voy por mí, ¿no? Y yo por acaso voy sin vergüenza. L'eliminació era un fet, un desastre que a alguns, més que d'altres, els costarà molt temps de pair. Ahir l'Alcorcón va fer història i, esclar, s'havia de celebrar. Festa major en aquesta localitat madrilenya on segur que més d'un se'n va anar a dormir molt tard, sobretot els herois de la nit. 21:50 hores, s'acaba el partit al Bernabéu. Al pavelló de Tres Cantos comença una nit inoblidable per a aquest poble famós per la seva tapissa. Llevo 43 años viviendo en Alcorcón. No hacemos solamente pucheros, sabemos hacer goles. Pues estamos como locos, los de Alcorcón lo vivimos como vamos, como lo mejor. A la
La plaça major del Corcón no recorda un sarau així ni per les festes en honor a San Petardillo, patró del poble. Vale, esto es fiesta nacional. Mañana iremos a trabajar o no iremos a trabajar. El Corcón es grande. Hombre, grandísimo, el mejor. A ver si hacemos el triplete. Con lo menos por esto nos dan un toque dulce a la vida. No tenemos a Casilla, ni Sergio Ramos, ni Benzema. Tenemos a Sergio Mora, encara faltes a la quadra i a ganar. Mentrestant, els herois de la classe treballadora ho celebren en un restaurant de luxe de la capital. Se va a quemar el restaurante La hemos liado, como tú has dicho, hemos pasado la eliminatoria, yo creo que ya hemos ganado la Copa del Rey. Nuevos galácticos, a partir de esta noche somos los galácticos. Algun dia, d'aquí a molts anys, algú explicarà que un 10 de novembre de 2009 uns jugadors de futbol van fer veure a tot el món que el Corcón existeix. La Copa del Rei comença a convertir-se en l'assignatura pendent del Real Madrid, i no només perquè ja fa 17 anys que no n'aixeca cap, sinó perquè és la competició en què els blancs col·leccionen més fracassos i alguns de sonats. L'última Copa del Rei que hi ha a les vitrines blanques la van aixecar entre Manolo Sanchís i Ramon Mendoza l'any 1993. Amb aquesta, doncs, ja són 17 les temporades seguides sense guanyar-la. La temporada 97-98 va ser l'Alavés, de segona divisió, qui va deixar el Madrid fora de la competició en els vuitens amb un gol de Pedro Riesco. L'any següent va ser el València qui va ridiculitzar l'equip llavors entrenat per Toixa, amb un 6-0 a Mestalla. L'any 2000 el Toledo, de segona divisió B, va eliminar el Madrid, que era campió d'Europa, superant-lo per 2-1. Aquella derrota va ser dolorosa, però no tant com la que més recorden els aficionats madridistes. El 2002, en plena celebració del centenari blanc, el Deportivo va endur-se la Copa del Bernabéu. 2 anys després, la derrota en la final de Montjuïc davant del Saragossa va marcar el camí del declivi del primer projecte galàctic de Florentino. I ara l'Alcorcón, tot just ha repetit el que fa exactament un any, ja va fer un altre equip de segona B, el Real Unión d'Irún. Avui és el torn de l'Espanyol, aquí